Thank you.
Aplaudiments del públic de l'auditori per el viola Amichai Grosch, aquest viola israelià, que és el primer viola de l'Orquestra Filarmònica de Berlín. Amichai Grosch, que ha actuat al costat de l'OBC dirigida pel seu principal director convidat, Emmanuel Cribin. Ens acaben d'interpretar la Sinfonia Concertant Harold a Itàlia, opus 16, per viola solista i orquestra d'Héctor Berlioz. Heu vist que...